conseller, quan vulgui. Gràcies, president. Bé, jo tampoc no... Vostè ha fet un relat que sembla que la policia no faci res, no? Miri, hi ha dispositius coordinats a nivell regional, saturació de presència policial a segons quins llocs i segons quins indrets interessants o interessants policialment, per entendre'ns, control d'accessos al transport públic, que molts d'aquestes persones utilitzen el transport públic com a mobilitat. S'ha creat un grup específic a la Comissaria General d'Investigació Criminal que s'encarrega d'investigar aquests grups criminals. Per tant, s'actua. Sap que tenim una prova pilot, concretament en un municipi del Maresme, si em parla del Maresme, que diguem-ne que és la participació de gent de seguretat privada fent una feina molt determinada. En les properes setmanes jo concretament visitaré el Maresme per també posar sobre la taula tot el dispositiu que s'està fent al Maresme. Per tant, hi estem treballant i treballem d'una manera ferma. No és un fenomen que només passi a Catalunya, també passa a altres indrets i per tant hi estem actuant tots d'una manera molt intensa. I respecte a les convocatòries, sí, nosaltres vam demanar a l'estat espanyol de fer 750 Mossos amb una convocatòria per aquest any 2019, no ens va donar resposta i el govern de la Generalitat es va haver d'espavilar i amb el suport de tots els departaments vam aconseguir aquestes 750 places de Mossos pel 19.